Cal que posi una mica d'ordre en els seus pensaments. Quan estarà més calma, podrà fer una mena d'anàlisi de la seva situació. Aleshores podrà decidir si ha de tallar allò que està podrit i procurar guardar allò que pot ser salvat. I ja es domina més bé. Torna a reflexionar amb més serenitat. Com més calma es posarà, més clar hi veurà. Mai no s'ha sentit dir que la còlera fos una qualitat, i si és un defecte, aleshores no la necessita. Tindrà prou feina sense això. Però cal que faci alguna cosa, no pot estar-se així, com un moltó que venen a tosquirar. Tot d'una, moguda per una força irresistible, li venen ganes de baixar Perpinyà, de fer un escàndol, de ficar aquell intrus a fora de casa, de dir a en Joan tot allò que l'oprimeix. Després se sentirà deslliurada. Per poc que s'afanyi, podrà agafar l'autobús que baixa a la una. La seva mare vindrà a guardar-li les nenes. No li ho refusarà pas, sempre es queixa que no les veu prou sovint. Ja pot representar-se la seva entrada al pis, tal com un justicier entra a l'escenari en les obres de teatre. Capa llarga, capell d'ales amples i l'espasa en l'aire. Quina tristesa. Bé, baixarà. I després què? Haurà manifestat la seva ira, haurà fet valer el seu dret legítim d'esposa i què? Els crits de la baralla arribaran a les orelles dels veïns, que ho aprofitaran per fer-se una penxada de riure. De riure estells. Qui pot predir com els esdeveniments es giraran més tard? Quina vergonya si ha de trobar-se encarada amb aquelles persones que s'hauran rigut d'ella. Mai més no gosarà mirar-se-les de fit a fit. No hi ha, no hi haurà mai, per bona que sigui, cap raó que valgui la pena d'una disputa. No és la primera de trobar-se en un cas com el seu, ni tampoc la darrera. Com en un somni, ha desparat la taula, fregat els plats, escombrat l'enrajolat. La nena, enfeinada, dibuixa en el seu quadern. Les coses de la vida diària van fent llur camí sense problemes. Agafa la capsa, on des de les agulles i els fils, per sergir unes mitges foradades. A fora, el cel es tapa de núvols. La tarda s'anuncia fresca i emplujada. Potser abans de la nit haurà d'encendre l'estufa. Un dia de juliol i haver d'encendre foc. El món va ben capgirat. Estranyament, aquesta constatació fa minvar la seva pena. Tot el mal que en Joan li fa avui, ella li tornarà un dia, més tard. No sap encara com ni quan, però es revenjarà d'ell. Aleshores, i només aleshores, quedaran quitis, ull per ull, dent per dent. Les oportunitats no li faltaran. Una dona és bon conegut, no té mai cap dificultat per trobar sabata del seu peu. Ni tan sols li és necessari de ser jove, o bonica, o ben feta. L'únic fet de ser una dona és un motiu més que suficient. Una mirada per sota, que es vol púdica, un mig somriure d'encoratjament, que em fa semblant d'amagar, són uns esquers infal·libles per a la pesca del mascle. Tot d'una, l'home es pensa que està tocat per una gràcia especial, revestit de seducció, es pensa posseir un magnetisme irresistible perquè una dona qualsevol l'ha mirat, bategant-li les pestanyes. De seguida es posa a girar al seu voltant, presumit com un paó. Quantes vegades no ha tingut ella de rebutjar homes massa atrevits en empreses conquistadores? No n'ha dit mai res a en Joan per no donar-li un motiu ben inútil de gelosia. Ell no hauria comprès que no hi havia cap risc, que aquelles assiduïtats resultarien ineficaces contra el baluard de la seva virtut. Potser aquelles atencions masculines li procuraven una punta d'emoció, deguda al perill imaginari corregut, però li aportaven la certitud de ser bonica i desitjada. Quan ja no tindrà més aquell testimoniatge indirecte dels homes de la seva bellesa, sabrà que haurà acabat de ser una dona jove, que atreu les mirades, que serà una dona qualsevol a dins del ramat de totes les altres. A fora comença a ploure. Les primeres gotes, enormes, espaiades, estrien el paisatge amb ratlles fugitives. S'apropa a la finestra i la tanca. Queda una estoneta amb el front contra el vidre, mirant el carrer. Indiferent a la caiguda de l'aigua, indiferent a la correguda d'una dona, amb les faldilles arremangades, que vol escapar-se de la pluja, un ànec se'n va, carretera avall, espatllejant. Tot d'una es posa a ploure de debò. Abans que la humitat no entri dins de la casa, haurà d'encendre l'estufa.
És lluny el temps en què en Joan li escrivia poesia, en què podien estar-se llargues estones sense dir res, l'un al costat de l'altre, feliços. Això ja no tornarà mai més. El full n'ha estat girat i per sempre. Procura de recordar-se quan, per darrera vegada, en Joan li va dir que l'estimava. Potser fa anys. El món és ple d'homes i de dones que, després de moments qualificats d'inoblidables, es giren l'esquena per tirar cada un pel seu costat, com si res no hagués existit mai entre ells. A vegades, el capteniment dels homes i de les bèsties són molt similars. Se sent cansada, disgustada de tot, com si en una sola tarda hagués envellit 10 anys. Sap que, amb el temps, les ferides es tancaran, que més tard vindrà el consol o la indiferència. Aleshores podrà contemplar les seves cicatrius en tristesa i resignació. La seva maduresa ha fet un pas endavant, un pas de gegant en la coneixença dels homes, del seu home.